Bon dia a tothom. Bé, jo, més que el projecte del nostre centre, que està penjat a la nostra web i que el teniu disponible i que teniu les portes obertes del nostre centre per poder venir i per poder consultar el que calgui, la veritat és que he vingut amb ganes d'explicar l'esperit del nostre projecte, més que el projecte en si. És a dir, com l'hem viscut, com l'entenem. I aquesta frase a nosaltres ens il·lustra molt perquè el que hem intentat és obrir el centre a la realitat externa, aquesta realitat tan potent digital, doncs obrir les nostres portes i deixar que entri d'una manera força natural. Som un centre públic d'una vall que hi ha a tocar Girona, molt bonica, i tenim nens que venen bàsicament de petites poblacions rurals. Ara mateix tenim primer i segon d'ESO, només tenim 2 anys de vida, i ens vam poder plantejar què volíem fer amb el nostre centre des de zero. Quan es va crear, doncs vam poder-ho pensar des de zero. Per què ens vam decidir per introduir concretament les tauletes digitals a l'aula? Doncs perquè, com veieu en aquestes imatges, l'escriptori dels nostres joves ja no és aquell ple d'estris, sinó que és aquest ple d'apps. I hem de fer que l'escola no tan sols les usi, sinó que eduqui en usar-les. Bé, la qüestió era quin dispositiu triarem, perquè n'hi ha molts. Nosaltres ens vam deixar assessorar per aquella gent que fa més temps que ho fa que nosaltres i ens vam decidir per la tauleta. Els nostres alumnes, cadascú té la seva tauleta, és en modalitat 1x1, la tauleta és de la seva propietat, i ens vam decidir per aquesta eina, sobretot per un avantatge que per nosaltres era molt important, que és la incorporació senzilla de la imatge i el so a qualsevol activitat. Això per nosaltres és molt important perquè ens permet enderrocar barreres d'aprenentatge. És a dir, ens permet que hi hagi multiplicitat de canals d'entrada i múltiples canals de sortida. L'alumne pot rebre aprenentatge des de molts canals i pot extreure els seus aprenentatges i presentar-los també a través de molts canals. Això va molt lligat amb el que parlàvem abans de l'aprenentatge personalitzat. L'altre aspecte és la transversalitat. Aquesta aplicació d'ús de tauletes, nosaltres el fem de manera transversal a totes les assignatures del centre i a tots els nivells i tot el professorat. Som conscients que va ser una aposta molt arriscada, sent un centre públic i de nova creació. És veritat que hi ha una certa reticència a fer entrar els dispositius mòbils a les aules i s'entén, no? Llavors, com ho vam poder fer això? Doncs explicant-ho molt bé, donant molta informació a les famílies, primerament, una informació prèvia, ens vam reunir molt, vam escoltar les seves reticències, les seves pors, i vam intentar buscar solucions a totes aquestes qüestions. L'altra cosa que vam haver de treballar va ser, diguem-ne, aquesta idea del cost, que això és molt car, no? Hi ha tauletes de diferents preus i que permeten molt bones solucions. Els nostres alumnes no compren llibres i, per tant, el cost de les famílies queda reduït a una sola despesa per 4 anys de l'educació secundària. I l'altre va ser garantir a les famílies que aquesta informació que els hi anàvem donant estaria sempre oberta al llarg del curs i de tota l'escolaritat, de manera que els pares sempre saben la llista d'apps que els alumnes utilitzen, està penjat a la web, ells saben en cada moment quina app s'està utilitzant en cada matèria. L'altre aspecte és el de la formació. La formació tant pel professorat, nosaltres fem molta formació interna, ens reunim setmanalment i fem formació interna, però a part incentivem la formació externa, donem les màximes facilitats que el professorat pugui assistir a qualsevol mena d'esdeveniment relacionat amb les TIC, i després la formació intensa dels alumnes, sobretot la primera setmana que entren al centre i després a través de les diferents assignatures. També fem formació a les famílies.
obrim, fem sessions a les quals els hi parlem de l'ús de les tauletes, comprenem que les famílies algunes no ho dominen, parlem sobre els riscos i els assessorem sobre com han de tractar l'ús de les tauletes a casa amb els seus fills i filles. Aquí teniu una mostra d'uns dels recursos que fem servir perquè ens preocupava molt l'escalabilitat del projecte. Vosaltres direu, mira, clar, un centre de nova creació, no? Que comença en dues línies, que 50 nanos, 60, això és fàcil. I les famílies també ho deien, això. Deien, i això ho podreu aguantar a mesura que el centre vagi creixent? Llavors, l'escalabilitat del projecte va ser des del primer moment una part molt important per l'equip directiu i per tot el professorat. Nosaltres, la primera cosa que ens vam assegurar és de garantir la connectivitat i, per tant, d'assegurar-nos el suport de les institucions, del Departament, de l'Ajuntament i de l'AFA, i, sobretot, implicar els alumnes en el manteniment d'aquest repte que ens havíem posat. Nosaltres hem implicat els alumnes de segon, que són els nostres grans, o sigui, imagineu-se, no? Doncs ells porten un consultori de l'iPad, ells fan de consultors per als alumnes doncs, que puguin tenir dificultats, problemes tècnics, dificultats d'ús, del tipus que siguin, i també utilitzen doncs, testos autoavaluatius de l'estil del que veieu aquí per poder valorar si la tauleta està ben configurada, si se n'està fent bon ús. Un altre aspecte que ens va sorprendre, no? Una vegada ve una mare, demana hora i ve molt seriosa i em diu, mira, escolta, em vinc a queixar, perquè tu ens has portat un convidat a casa que a mi ni tan sols em cau bé, ni el conec, ni m'interessa, ni el sé tractar. I jo el tinc a casa per quedar-se. Llavors, a sant de què pots fer tu una cosa així? I li vaig dir, doncs mira, tens molta raó, eh? És veritat. Nosaltres hem de garantir que aquest convidat, que sí que és veritat que te l'hem imposat una mica, no t'ocasioni molèsties més enllà del que tu estiguis disposada a suportar. Per això nosaltres portem un control rigorós de les apps, de tot una gestió remota de les tauletes de tots els alumnes, i això ens permet doncs, que en facin un ús estrictament educatiu. Què fem? Doncs, mireu, què fem? Canviar la mentalitat. És a dir, nosaltres, els professors, això em lliga molt amb el que m'ha agradat molt sentir el senyor Pedró, perquè comentava amb els meus companys, bueno, sembla que anem bé pel que diu, no? Nosaltres no hem fet un canvi cosmètic, nosaltres hem fet un canvi metodològic i sobretot la mentalitat del professorat. És a dir, els nostres professors ja no li diuen a l'alumne, entrega-ho, li diuen, publica-ho, comunica-ho, que és molt més potent. Com diu Alan November, és la manera de treballar que tenim ara. Quina mena de feines fan? Doncs ells fan, sobretot, creació de continguts, tipus screencasting, és a dir, ells parlen mentre mostren un procediment o expliquen, creen vídeos, presentacions, pòsters, sobretot ens interessa molt que expliquin processos d'aprenentatge i creïn tutorials. També ens ha interessat molt treballar tècniques d'estudi amb ells a nivell digital. Treballem els mapes conceptuals, el subratllat digital, la creació d'esquemes, línies del temps. Bé, en conclusió, no sé si m'estic passant, sí. Estic robant el que els altres m'heu deixat. La valoració que nosaltres en fem, la veritat és que és molt positiva, sobretot per una qüestió. Les famílies, aquelles famílies reticents, a hores d'ara, passada una enquesta, més del 80% han disminuït o anul·lat la seva preocupació per l'ús de les tauletes digitals a l'escola. Els professors ens han transmès la gran potència que té aquesta eina per l'aprenentatge i els alumnes ens confessen que s'ha convertit en una eina de treball, que això sembla, és aviat dit. Quines són les habilitats que més hem detectat que es potencien? Quines competències? Doncs bàsicament dues.
la competència comunicativa, la capacitat de comunicació dels nostres alumnes, i un altre que també el senyor Francesc Pedró ha dit, que és el canvi de com treballar. Els nostres alumnes s'han acostumat de tal manera al treball compartit que no ho conceben treballar d'una altra manera. L'altre dia estaven preparant un treball amb un Adobe Voice, una aplicació que els permet gravar vídeo, i un grup d'alumnes, que hi era un grup, va aixecar la mà i diu: és que escolta, això no ens va bé, perquè no podem treballar tots alhora amb cada una de les nostres tablets sobre aquest programa, no? Per tant, aquesta app no ens va bé. Ells només entenen el treball de manera que tothom pugui manipular el mateix document. Bé, per últim, la creativitat, la nostra mentalitat com a professors s'ha obert moltíssim, no limitem el format, intentem incentivar que s'expressin de manera variada, tenint en compte les intel·ligències múltiples. Bé, en definitiva, el que us he vingut a explicar és que a les aules hem de poder incorporar els dispositius mòbils que són habituals a la vida quotidiana, amb naturalitat, amb normalitat, però també i sobretot de manera planificada i molt ben pensada. Moltes gràcies.